mai ha hagut ni una regla per ensenyar-nos a parlar. I sempre s'ha parlat en valencià. Sempre, tota la vida. Mon pare no sabia parlar en castellà. I nosaltres vol dir la prou. Sempre han parlat en valencià. I no hem necessitat mai a ningú que ens diga com es diuen les coses. Com avui volen ensenyar-nos. Acaba de llegir una cosa allà. És que l'obligant a assegur-se. Assegur-se, què vol dir? No m'entenc. No sé què vol dir, però vull dir-vos que volen canviar-nos la forma de pensar, volen canviar-nos la forma de ser. I no s'oblideu, en la norma del senyor Mas està en que tots som països catalans. Fora! Mai serem països catalans. Sempre serem valencians i parlarem en valencià. Gràcies. Sí, senyor!